แล่นเรือใบ El baler El baler รูปร่าง La forma La forma หลักสูตรสกี El curs d'esquí El curs d'esquíกระโดดเชือก La corda de saltar La corda de saltar Snowboard La taula de surf de neu La taula de surf de neu นักเล่น Snowboard El surfista de neu El surfista de neuกีฬา Els esports Els esports นักเล่น squash El jugador de squash El jugador de squash การฝึกความแข็งแรง L'entrenament de força L'entrenament de forçaการยืดเส้นยืดสาย L'estirament L'estirament กระดานโต้คลื่น La taula de surf La taula de surf นักโต้คลื่น El surfista El surfistaการโต้คลื่น El surf El surf Table tennis El tennis de taula El tennis de taula ลูกปิงปองLa pilota de ping pong La pilota de ping pongEl baler. El baler. La forma. La forma. El curs d'esquí. El curs d'esquí.La corda de saltar. La corda de saltar. La taula de surf de neu. La taula de surf de neu. El surfista de neu. El surfista de neu.Els esports. Els esports. El jugador d'esquaix. El jugador d'esquaix. L'entrenament de força. L'entrenament de força.L'estirament. L'estirament. La taula de surf. La taula de surf. El surfista. El surfista.El surf. El surf. El tennis de taula. El tennis de taula. La pilota de ping-pong. La pilota de ping-pong.
Thank you.